Un dia, senyores i senyors diputats, més pres que tard, esperam nosaltres, se suprimiran les excepcions que avui lleven coherència a aquesta llei. Tal com tothom pot llegir al diari de sessions, aquestes són les paraules que va dir Ramon Orfila fa 24 anys. No hi ha d'haver excepcions de la protecció dels animals, i molt manco per motius culturals. Avui continuem la lluita de Ramon Orfila i aprovarem la llei de protecció dels animals que sempre hem defensat. Els que avui estiguem en portes de que això canviï en sentit positiu, d'alguna forma corregint els defectes que va tenir aquella llei i que nosaltres mateixos reconeixíem, crec que és motiu de satisfacció. Les paraules que vaig tenir que pronunciar des de la tribuna anaven en aquest sentit. Més pres que tard succeirà. Aquest més pres que tard han estat 24 anys, però haurà valgut la pena.